Aquesta setmana l'Ajuntament d'Olot ha iniciat l'anual campanya de control del mosquit tigre, una espècie invasora procedent d'Àsia. Amb l'objectiu de controlar la presència d'aquest mosquit, una empresa especialitzada ha començat a aplicar un tractament biològic als embornals i altres punts d'acumulació d'aigua dels espais públics de la ciutat. Aquest procediment es repetirà mensualment fins que finalitzi la temporada de cria del mosquit. Aquestes campanyes es realitzen anualment des de l'any 2013, que va ser la primera vegada que va detectar-se la presència d'aquest mosquit a la ciutat. Des del consistori afirmen que cal tenir en compte que un alt percentatge d'aquests espais més problemàtics es troben en espais privats, com ara jardins, patis o horts. D'aquí la importància d'aquesta campanya, és a dir, no n'hi ha prou que des de les institucions realitzem aquestes actuacions de control a la via pública, sinó aquests tractaments a la via pública, sinó que també és molt necessari que els ciutadans evitin que hi hagi punts a les llars, no? A vegades doncs, també als horts, on hi hagi acumulació d'aigua i on siguin el lloc ideal on aquests mosquits puguin criar, hi hagi les seves cries. L'Ajuntament, doncs, ha posat a disposició de forma gratuïta a tots els hortalans de la ciutat tela mosquitera per cobrir bidons o altres recipients que continguin aigua i puguin actuar com a punt de cria. Les persones interessades poden dirigir-se al Consorci Sigma i fer la petició.